Benvinguts des de l'Infern, acompanyats dels tabalers, els Diables de Cardedeu fan la seva primera actuació de la Festa Major, la Carretillada. Com cada any, el foc pren protagonista del divendres a la nit. Un dels actes més aclamats i esperats per la gent és la Carretillada. Fa 18 anys que va néixer la colla de Diables de Cardedeu, a l'any 1993. 15 o 20 dimonis que, juntament amb els exmembres de la colla de la Roca, donaren forma al primer correfoc de Festa Major. La colla va passar de 15 a 20 persones a una cinquantena i la necessitat d'organitzar una festa pròpia. D'aquesta idea va sorgir la Festa del Foc, el 1996. L'any 97 va sorgir entre els Diables la figura del Berro, una bèstia de foc que representa un senglar. Aquell mateix any, la colla preparà una representació pirotècnica de la llegenda, que explica el lligam entre el Berro i els Diables. L'any 97 també comença el seu camí la part musical. Després d'uns quants anys irregulars, es forma la secció del Tabals. Aquest mateix any es composa un tema propi per la figura del Berro. L'any següent, el tema propi és per les figures, Lucifer i la Diablesa, i es passen a formar a part dels entremesos del 15, juntament amb el Berro, Gegants i Capgrossos. I l'última espurna fins al moment la posen els Dimonis de Cardedeu, la colla infantil dels Diables, que començaren els seus primers salts a l'any 2001. Amb ells tenen el futur assegurat. Dintre de la colla, cadascú té el seu paper. Per exemple, el cap de colla, que enguany és el Guillermo García, és el diable principal que organitza i dirigeix les funcions de la resta i aspectes externs que afecten la colla. El cap de colla pot desenvolupar altres funcions més específiques, com la de botafoc. Us deveu preguntar què és? Doncs el botafoc, també anomenat encenedor o calador, entre altres noms, és l'encarregat de portar el ritme del foc i encendre les carretilles i sortidors dels Diables. Els tabalers són els diables encarregats de marcar el ritme del ball per mitjà dels seus tabals. El saquer és el diable o diables encarregats de portar la pirotècnica de l'espectacle. L'aiguader és tot el contrari de l'espectacle, no crema. És l'encarregat de portar aigua per apagar tot allò que es pugui calar foc durant l'actuació. Mulla els vestits als diables i sobretot els de Lucifer i la Diablesa, ja que porten molt més foc. I aprofita per remullar els participants de l'espectacle. I per últim, els més importants, el Lucifer i la Diablesa. Porten les forques al cardot i la lluna, que porten molt més foc. El cardot és el del mascle i la lluna és el de la dona. El mascle porta 9 petards a sobre, mentre que la dona en porta 6. Lucifer du la mateixa indumentària que els diables, però de diferent color, jaqueta i pantalons d'un color granotós, banyes negres i un barret de palla. La diablesa porta la mateixa jaqueta i del mateix color que els diables, però de cintura en avall porta una faldilla del mateix color que la roba de Lucifer i calces blanques a puntes. I aquest any, la carretillada va ser un èxit, en cap accident. Si us voleu apuntar en els Diables, doncs preneu nota. Entreu a la web orscomunicació.com/diables i aneu a l'enllaç contacte. Allà trobareu tots els telèfons a la colla. Cremaven els diables, ara són els més petits i també veiem algun grandet que s'està remullant de valent. És l'hora del correaigua. Feia 7 anys que no es veia aquesta imatge a Cardedeu. Des de l'any 2004 l'acte del correaigua formava part ja de l'imaginari del poble. La sequera va deixar sense la festa de l'aigua. Alguns anys s'apel·lava a la imaginació dels vilatans i d'altres simplement no es feia. Aquest any, sí. Les pluges d'aquesta primavera i estiu han obert la veda i han tornat a la Festa Major un dels actes amb més adrenalina. Només cal veure les cares dels que hi participaven. No ha estat dels anys més calorosos, però un cop superat el primer impacte de l'aigua freda, tot era més fàcil.
la plaça de l'Església va quedar completament remullada de dalt baix. Les mànegues d'aigua no van parar de rajar durant els 30 minuts que va durar la festa. Edat mitjana, uns 10 anys, tot i que alguns la feien pujar una mica més. Els petits s'ho van passar d'allò més bé, però també els més grandets, i entre aquests, els mateixos organitzadors, que van quedar ben refrescats. Hi havia moltes ganes de córrer aigua, i els que s'hi van posar s'hi van abonar. Qui sap si l'any que ve el bon temps i les pluges ens deixaran tornar-ho a gaudir. Amb el carrer Sant Ramon, esperant que comencin els borregos de foc. Veiem com van sortint els cotxes ja d'aquest aparcament perquè comenci ja sí l'espectacle de borregos de foc. Bé, seguim esperant que comenci aquest espectacle de borregos de foc aquí en l'aparcament del carrer Doctor Klein. Sembla que encara hi ha els cotxes, estan retardant doncs, els usuaris d'aquests cotxes per tenir-los perquè d'aquí a poc començarà l'espectacle de borregos de foc. Ja tenim una explicació per aquest retard del borregos de foc. De fet, el borregos de foc no es farà a l'aparcament del carrer Doctor Klein, sinó que, com veiem, es farà al solar de Camell. Sembla que l'Ajuntament té problemes amb la seguretat d'aquest espai. Per tant, anem cap a Camells. Doncs ara sí, ara sembla que ja no ens hem equivocat de lloc i estem al solar de Can Mills on està a punt de començar aquest borregos de foc 2011. Aquesta és la història d'una parella d'avis que va de festa major, l'Encarnació i el Sisquet. Oh, collons, quanta gent que és vinguda, eh? Oh, ja t'ho deia jo que arribàvem tard. No, però anys enrere no hi havia tanta gent, eh? Festa major abans no n'hi havia tanta. Oh, els anys han passat i l'edat no perdona, però encara tenen ganes d'anar a veure els joves que cada any fan els borregos de foc. Tot és ple a vessar i sense manies, s'asseuen els dos únics seients reservats, el del Papa Benet XVI i el del rei. A partir d'aquí, les converses de l'entranyable parella desencadenen les explosions, el foc i les acrobàcies. Un any de borregos de foc amb canvis, canvi d'ubicació i amb una nova orquestra a l'escenari. Recordant temes emblema de la seva època, l'Encarnació i el Sisquet van anar fent de mestres de cerimònia, donant pas a les dames de foc i els malabaristes. Els records dels avis van anar desgranant tota una vida plena de foc, música i llum. Una explosió d'efectes, de personatges amb bicicletes, amb xanques i escales. Un rebombori de colors que va acabar amb la imatge del final de les pel·lícules. Està actualment en marxa a la plaça Sant Corneli. Aquí al Parc dels Pinetons es pot gaudir d'una selecció musical dels 70s, 80s i 90s. Sent el primer dia de festa major, calia guardar forces per poder aguantar la resta de dies. D'aquesta manera, el Parc dels Pinetons es va convertir en una zona chillau, on la música punxada per Mr. Electric o DJ servia per dispersar-se per tot el parc, relaxar-se i a la vegada prendre's un mojito o una caipirinha, tot escoltant grans èxits de techno, pop i rock de tots els temps. La barra era conduïda pels organitzadors de l'activitat, l'Associació de Músics de Cardedeu. A la tarda, l'Orquestra Metropol ha posat música a la pista coberta. Ara continua la ballada amb el ball de nit. El ball de dues hores va concloure el primer dia de festa major amb una pista coberta plena de balladors que no es volien perdre la ballada que ens oferia l'Orquestra Metropol, que ja acumula 13 anys d'experiència dalt l'escenari. I Soweto comencen animant la nit de divendres al Polvorí. El programa indicava que Mr. Freak Ska cantaria més tard, però finalment va ser el primer a pujar a l'escenari del Polvorí. Cantant temes d'ska casolà, no es va cansar d'actuar durant dues hores i mitja.
Que s'acabés aquest concert no volia dir que s'acabessin les cançons. Després va començar la formació Soweto, que amb cançons jamaicanes populades a Catalunya va animar la molta gent que encara quedava amb ganes de passar-s'ho bé. La música jamaicana va continuar fins ben entrada la nit, amb punxadisc Sound System. Els dinosaures del rock s'ha convertit en el punt central de la festa major. I això són unes cartes... Però just abans dels dinosaures del rock, l'Apunt. I just abans de l'Apunt, una acció indignada. Sobre l'escenari del Garito es va fer la lectura d'unes quantes cartes publicades als diaris, unes cartes amb un rerefons d'indignació, tot qüestionant el perquè dels 40 milions d'euros destinats a la visita del Papa, com també casos de gent que està a l'atur i que no pot arribar a final de mes. Mirant la càmera... Una vegada van haver conscienciat el Garito, va començar la projecció de l'Apunt. Un vídeo gravat durant el viatge a Grenoble, on bona part del grup de bastoners, diables i tabalers s'hi va desplaçar per participar en la 24a edició de la Plega Internacional de la Sardana i mostra de grups folclòrics, organitzada per Edifolk. I per fi començava la primera gran nit de festa major. Però com ja és tradició, primer tocava veure el vídeo de presentació d'enguany. Esteban. Dime, Alberto. ¿Qué día es hoy, Esteban? ¿Hoy? ¿Qué día es hoy? Hoy estamos, Jaime. Jaime, ¿a qué día estamos hoy? Estamos día 12. Sentaron mal los frijoles. ¿Pero 12 de agosto? ¿12 de agosto? ¿O qué 12 estamos hoy? 12 de agosto. ¡Ay, mi barriga! 12 de agosto, a mí me suena algo. ¿Y qué hay que hacer el 12 de agosto? El 12 de agosto tienen una fiesta, la fiesta de los muertos vivientes. Pues no habría que ir. Habría que ir, sí. ¿Dónde? Pero tengo mucha pereza. Pues ¿vamos o no vamos? ¿Dónde vamos? ¿Qué hacemos? ¿Dónde vamos? ¿Qué hacemos? El día 12, ¿vamos o no vamos? ¿Pero dónde vamos a ir? Pues no vamos. Qué pereza, ¿no? Els quatre dinosaures del rock s'enfilaven a l'escenari amb tots els seus trastos i amb les ganes de fer tremolar el Garito sencer. L'eufòria va pujar quan algú que no era Chris Martin va començar a cantar l'èxit de Coldplay, Human, tot projectant la versió 2011 del vídeo de l'any passat. Les ganes de festa van durar fins les 4 del matí.